Segon de ESO. Tema cossos geomètrics. Apartat 8, volum d'una piràmide i d'un tronc de piràmide. Bé, en els vídeos anteriors havíem calculat àrees i volums de pràcticament totes les figures. En aquest vídeo anem a calcular el volum d'una piràmide i d'una nova figura que seria el tronc de piràmide. Si recordeu el vídeo anterior vam veure com se calculava el volum d'un tronc de cilindre, d'un tronc de con. Doncs bé, veureu que és pràcticament similar o idèntic com se calcula el volum d'un tronc de piràmide. Així que comencem. Punt 8, volum d'una piràmide i d'un tronc de piràmide. Bé, tots teniu clar el que és una piràmide. Aquí tenim el dibuixat d'una piràmide de base quadrada, ¿vale? I els elements fonamentals dins d'una piràmide per a calcular el seu volum va ser l'àrea de la base i l'altura de la nostra piràmide. Si vos fixeu, la formuleta que anem a donar per al volum d'una piràmide va ser exactament la mateixa que vam donar per al volum d'un con. Mireu, nota diu, el volum d'una piràmide ve donada per volum de la piràmide és igual a l'àrea de la base per l'altura partit per 3. La diferència d'esta fórmula a la del volum d'un con és que mentre que quan van donar el volum d'un con van ficar esta formuleta i al costat van ficar una altra que deia que era pi per al quadrat i per l'altura partit per 3, en aquesta, com cada piràmide la base pot ser diferent, no tenim una fórmula concreta per a la base. Segons la base que tinguem, l'àrea de la base la calcularem d'una manera o d'una altra. Però llevat d'això, sempre es farà igual. D'acord? Per tant, recordem, volum d'una piràmide simplement serà l'àrea de la base, ¿vale? El que siga la base, el volum, l'àrea de la base, per l'altura, d'acord? Aquí la tenim pintada de blau, i tot partit per 3. Doncs bé, i tal com comentaven en el vídeo dels cons, mireu, el volum d'una piràmide és la tercera part del volum, fiqueu-ho aquí, he ficat piràmide, perdoneu, és la tercera part del volum d'un prisma, el qual ha de tindre la mateixa base, evidentment, i la mateixa altura que la nostra piràmide. Per tant, el volum d'una piràmide serà la tercera part del volum d'un prisma, evidentment, a la mateixa base i la mateixa altura. Bueno, una vegada que ja tenim clar com calcular el volum d'una piràmide, que és molt simple, anem a veure què és un tronc de piràmide, ¿vale? Apartat C2, volum d'un tronc de piràmide. En primer lloc, anem a veure què és un tronc de piràmide. Mireu, nota, un tronc de piràmide és una piràmide a la qual li he llevat la punta de dalt. Mireu, vos fixeu, aquí tenim una piràmide, veieu aquesta piràmide pentagonal, a la qual li tallem un tros de la piràmide, ¿vale? Li traiem la punteta. Doncs bé, tot el que ens queda aquí, el que es queda aquí sense la punta de dalt és el que anomenem tronc de la piràmide, ¿vale? Això seria el que anomenem tronc de la piràmide. Calcular el volum d'una piràmide, d'un tronc de piràmide, també va ser molt simple. Fixeu-vos que calcular el volum, ja que no he calculat el volum de tota una piràmide, és prou simple. Per a calcular el volum del tronc, el que farem és calcular el volum de la piràmide sencera i li llevarem el tros de piràmide menudet que li hem llevat, ¿vale? És a dir, nota, per calcular el volum d'un tronc de piràmide, calcularem el volum de la piràmide sencera i li llevarem el volum de la piràmide que li hem llevat. És a dir, tot aquest volum, menys aquest, evidentment, es va donar el volum del tronc de la piràmide. Dos detallets importants. Mireu, i aquí tenim aquí com la nota. Diu, fixa. És important que vos fixeu en això perquè serà bàsic. Diu, les dues piràmides del tronc de la piràmide, fixeu-vos aquí la piràmide gran i la piràmide menudeta, en aquest cas la piràmide l'hem feta transparent, són semblants, ¿vale? I per tant, ¿vale? El ser semblant, recordeu el que volia dir la semblança, que quan jo agarre dues mesures corresponents, el quocient sempre em dona el mateix número, que anomenem raó, ¿vale? Bueno, pues les dues piràmides del tronc d'una piràmide són semblants i per tant l'altura de la piràmide gran, és a dir, en aquest cas, en aquesta altura, h més x, entre l'altura de la piràmide petita, en aquest cas seria x, és igual al costat de la piràmide gran, per exemple, podríem dir aquest costat, entre el costat corresponent de la piràmide petita, per exemple, entre este, o qualsevol parell de dades relacionades. En aquest cas, si vos fixeu aquí el que he dibuixat a segur les apotemes, ¿vale? En el fin de comptes, com les dues piràmides són semblants, qualsevol dues dades relacionades sempre pot aplicar tales en aquestes dues dades. Per tant, en aquest cas puc agarrar les altures i l'apotè, i en aquest cas apotè altures i radis, si vos fixeu no és l'apotema sinó el radi. Però dona igual que parli d'altures i radi, parli d'altures i costats, parli d'altures i apotema, el que vosaltres vulgueu, és a dir, dues dades que estiguin relacionades, ¿vale? En aquest cas, tal com tenim aquesta figura, podríem dir que l'altura de la piràmide gran, ¿vale? L'alt d'una
entre l'alt de l'altre, l'alt de la gran entre l'alt de la petita, és igual, pot ser al costat de la gran entre el costat de la petita. En este cas hem fet radi de la gran entre radi de la petita. En este cas, tal com tinc aquesta equació, si vos fixeu també es veu clarament que aquí se forma un triangle en posició de Tales, però no sempre trobarem el triangle en posició de Tales, però lo important és que les nostres dos piràmides són semblants, i és lo fonamental, és que són semblants, doncs sempre s'esculpirà que en este cas, per exemple, tindrem que h més x, ¿vale?, la gran entre la petita, que és x, serà igual a la gran, en este cas el radi de la gran, entre el radi de la petita. Però sempre podem aplicar Tales, d'acord? És a dir, sempre podem aplicar Tales, i aquest Tales serà el que em va permetre calcular l'altura de la piràmide gran i l'altura de la piràmide petita que tenim a l'hora de formar un tronc de piràmide, ok? Bé, per a finalitzar el nostre vídeo anem a veure un exemple on anem a calcular el volum d'un tronc de piràmide. Exemple, diu, calcula el volum de la figura següent. Mireu la nostra figura. La nostra figura tenim un tronc de piràmide que té de base un triangle rectangle, ¿vale? És un tronc de piràmide on tenim de base triangle rectangle. Fixeu-vos, aquí està l'angle de 90, ja que lo tenim indicat amb aquest símbol, s'està indicant que això és l'angle de 90 graus. Tenim un catet de 12, un catet de 9 en la base, un catet de 4 i un catet de 3 on tallem la nostra piràmide, d'acord? Per obtenir el nostre tronc de piràmide, i l'altura del nostre tronc és de 10 centímetres, ¿vale? Bueno, doncs anem a resoldre. Diu, per calcular el volum del tronc, calcularem, com hem dit abans, el volum de la piràmide gran. Aquesta, si l'ampliara, tindrà una piràmide gran, i li llevarem la petita, ¿vale? I com comentem, diu, per calcular l'altura de la petita, aplicarem Tales, ja que les dues figures són semblants. Mireu, aquí he agarrat la figura de dalt i l'he reconstruïda. És a dir, teníem aquesta figura i el que més ha allargat per a construir, en aquest cas, la nostra piràmide, ¿vale? És a dir, ara ja tenim no un tronc de piràmide, sinó tenim una piràmide gran i una piràmide petita, que és la que tenim pintada de blau. Com les nostres dues piràmides són semblants, ¿vale? D'acord? Com les nostres piràmides són semblants, que és lo fonamental, se complirà que l'altura de la piràmide de gran partit per l'altura de la piràmide petita, en este cas serà el mateix que el costat de la piràmide gran entre el costat de la piràmide petita. Evidentment, este 12 va amb este 4, este 12 no pot anar amb el 3, sí que podria dir que el 9 aniria amb el 3, d'acord? Bé, doncs anem a fer això. L'altura de la piràmide gran està clar que seran 10 més x, 10 més x. L'altura de la piràmide petita són x. El costat de la piràmide gran són 12, i el corresponent a aquest 12 és aquest d'aquí, que són 4. Bueno, ja tenim aplicat Tales, anem a resoldre l'equació. Ens quedarà que 10 per 4, 40, 4 per x, 4x, és igual a 12x, per tant, 40 és igual a 8x. És a dir, que x simplement són 5. Una vegada que ja sabem quina és la x, ja podem calcular prisma. Aquí he ficat prisma, perdoneu, això és piràmide, avui està bé. Vale, i aquí que he ficat també serà piràmide, ¿vale? ¿Vale? Bueno, anem a calcular la piràmide gran. L'àrea de la base, fixeu-vos que el que tenim és un triangle rectangle, és la base per l'altura partit per 2. Al ser un triangle rectangle, cada un catet és la base i l'altre catet és l'altura. Llavors serà 9 per 12 partit per 2, que dona 54 centímetres quadrats. L'altura de la piràmide gran són 10 més x, és a dir, 10 més 5, que seran 15 centímetres. I per tant el volum de la nostra piràmide gran serà l'àrea de la base, 54, per l'altura 15 i tot dividit per 3. És a dir, 270 centímetres quadrats. Si ara el que volem calcular és la piràmide petita, fixeu-vos en la piràmide petita, que també la base és un triangle rectangle, un catet és 4 i la catet és 3, i l'altura de la nostra piràmide petita l'havíem trobat aquí, era 5. Doncs bé, tenint en compte això, l'àrea de la base serà la base per l'altura, 3 per 4 partit per 2, 6 centímetres quadrats. L'altura, hem dit fa un segon, que eren 5 centímetres, i per tant el volum de la piràmide petita serà l'àrea de la base per l'altura partit per 3, 6 per 5 partit per 3, és a dir, 10 centímetres cúbics. Bé, el volum del nostre tronc de piràmide ja és molt fàcil, perquè simplement el volum del tronc de piràmide serà el volum de la piràmide gran menys el volum de la piràmide petita. És a dir, el volum de la piràmide gran menys el volum de la piràmide petita, 270 menys 10, 260 centímetres cúbics serà el volum de la nostra
del nostre tronc de piràmide. I en això acabem aquest simple, aquest exemple i també acabem aquest vídeo. Fins aviat!